La porta de casa, de Frederic Bentanachs. He obert la porta de casa per sortir al carrer. Basarda i angoixa no m'he trobat bé. No he vist ningú amb un somriure, ni amb una rialla, ni t'he vist a tu. He obert la porta de casa amb vaga esperança de reviure el moment. Amb el sentiment sempre a flor de pell, quin ensurt he sentit en obrir la porta i trobar-me un desert immens. Vull estar adormit, pensar que és un malson. Tanco els ulls esverat per tornar a despertar i veure aquella gentada que anava plaent cap a un millor demà. Tot s'esvaí, tot és en va, no hi ha cap somni. He obert la porta de casa per tornar-la a tancar. Potser hi haurà un millor demà, segur qui serà. Tornarà a sortir aquella gentada amb el regust de victòria. Obriré de nou la porta de casa per no tornar-la mai més a tancar.